Hola, nens i nenes de primer. Entre tots us ensenyarem tot el que hem treballat del mapa conceptual. I us començaré ensenyant els animals. Els animals, com que són molts, estan dividits per vertebrats i invertebrats. Els vertebrats tenen ossos, els invertebrats no. Els invertebrats no tenen ossos, com per exemple la maria dels cucs i molts animals. Ara ens explica els mamífers, peixos, aus, amfibis i rèptils. Els mamífers tenen pèl llisa, i pel guanyet de la mama. El peix tenen aletes, escates i neixen d'ou. Les aus tenen bec, ales i plomes. Jo us explicaré els amfibis. Els amfibis tenen la pell llisa, viuen a l'aigua i també fora de l'aigua i n'hi ha molts, com la granota, el gripau i molts més. Jo us explicaré els rèptils. Els rèptils repten, neixen d'ous i tenen escates. Com els rèptils són molts, els dividim en quatre grups: ofidis, calonis, saures i cotilidians. Els ofidis són les serps, com per exemple la serp pitó i la serp de cascabell. Els calonis són les tortugues, com per exemple la tortuga de galtes vermelles i la tortuga carell. Els saures són els camaleons, els llangardaixos i les sargantanes. Els cocodrilians són els cocodrils, com per exemple el caimà d'Ulleres i el gavial. Jo us explicaré l'hàbitat de les serps. Les serps mengen granotes, també mengen rates, mengen dragonets i mengen moltes. Les tortugues mengen enyús, herbes, calamars, els dragonets mengen mosques i mosquits i formigues, cocodrils, nius i peixos. Us explicaré els rèptils són molts. Els rèptils, i en què són ovípars, significa que treuen l'ou. I en què són ovovípars, que significa que es queda l'ou a dins del cos, l'ou es trenca el cos i després surt la serp sencera. Tenen el cap
la boca de les... els ulls de les serps verdoses tenen la pupila allargada com un gat, perquè els gats també la tenen allargada. I les quines verdoses la tenen com un gat rodona. Les serps verdoses la boca la tenen ullals i molt afilats. I les que no tenen ullals. Les que són verinoses tenen les escates petites i després, vol dir que les tenen robotes. I la cua, les verinoses la tenen curta i les que no la tenen llarga. L'esquelet de la serp tenen una columna vertebral molt llarga on s'agafen moltes vertebres d'ella. Tenen una mandíbula molt separada i així poden agafar coses més grans i també tenen uns ullals que és d'on treuen el verí. El moviment. Les serps tenen quatre moviments. El serpentí, que van fent esses, el cop de costat, que van donant bots, la línia recta, que van tot recte, i l'acordeó, que és per escalar els arbres. L'alimentació de les serps. Les serps són carnívores i mengen petits mamífers com els conills, els esquirols i les rates. I les serps obren així més la mandíbula i se'n poden empassar les preses enteres. Jo us explicaré la vida de la serp. Les serps que poden viure a la majoria de llocs on hi hagi una temperatura càlida, que són aquests les selves tropicals, els deserts, algunes zones urbanes, els boscos, els llocs d'aigua dolça i aigua salada. La defensa i l'atac. Les serps tenen, les que no tenen verí, s'enrotllen a la presa fins que ja no pot respirar. Però les que tenen verí a vegades fan això, però també a vegades els hi claven els ullals. I també es poden fer les mortes, que és posant-se de panxa en l'aire i a vegades obren la boca i treuen la llengua. Jo us explicaré la morfologia dels quelonis. Els quelonis són les tortugues. Jo us explicaré la morfologia externa. Les tortugues tenen escates, també tenen uns tipus d'ungles i algunes tenen aletes i unes altres no. Jo us explicaré la morfologia interna dels quelonis. I ara us explicaré els ossos. Els ossos, el crani, la mandíbula, les costelles, l'húmer, el cúbit i el radis. I els que tenim nosaltres també els tenen les tortugues. Ara us explicaré els òrgans. El cervell, els pulmons, el cor, els ronyons i molts altres més. El moviment dels quelonis. Els quelonis, les tortugues depèn d'on visquin, es mouen diferent. Per exemple, si una tortuga viu al mar, llavors té aletes per poder nedar. I les tortugues terrestres tenen ungles per poder caminar per terra. I queden pels boscos i per zones així de per terra. Les tortugues terrestres, per tenir femella, doncs llavors es donen cops i empentes per que, per
perquè l'altre es tombi i l'altre haurà guanyat el segon cadalt de femella. L'hàbitat. Hi ha tres tipus de tortugues. Les marines, les de rierol i les terrestres. Les terrestres tenen ungles per anar per la terra. Les de rierol tenen els dits formats per membranes i les marines tenen totalment aletes. Hi ha molts tipus de tortuga, com la tortuga marina, la tortuga matamata, la tortuga mediterrània i la tortuga de Cruzcatova. Jo us explicaré la morfologia externa del sòl. La morfologia externa. Les sargantanes tenen fosses nasals, tenen la cua que se li escau i torna a créixer però mai és el qual. El drac de Komodo té, és el dragó més gran del món, mateix té els dits de 2 a 3 i tenen a la llengua igual que les serps i tenen a la llengua un bacteri. La llengua canvia de color. Jo us explicaré la morfologia interna. Els rèptils respiren per pulmons igual que nosaltres, respiren per... Quan nosaltres respirem igual que els rèptils, ens entra l'aire al nas, va per la tràquea i arriba als pulmons. I els rèptils mengen per l'esòfag fins que arribi a l'estómac. El camuflatge. En el camaleó es pot camuflar i li poses en un lloc verd, es pot camuflar de color verd. I si li poses en un lloc marró, es camufla de color marró. I nosaltres ens podem enfadar i podem posar la cara verda. L'alimentació dels saures. La sargantana menja insectes menys petits que 25 mil·límetres. El camaleó, mosquits, insectes i el drac de Komodo, carronya, que són trossos d'animals morts. Jo us explicaré l'hàbitat. El drac de Komodo és el llangardaix més gran del món. Viu en isles d'Indonèsia. La sargantana en selves tropicals, en selves i en alguns llocs més, però no. I el camaleó desert, selves tropicals, selves i... A la morfologia dels cocodrils, que són els cocodrils, són... Els cocodrils tenen al davant 4 dits i al darrere 5. I es distingeixen que el cocodril té el musell en forma de V baixa, el caimà en forma de U i el gavial amb molt allargat amb una gola al final que treu unes bombolles per ja s'enamorar. I l'alimentació és depèn de l'edat. Quan són petits s'alimenten de granotes, crancs i insectes. I quan són grans, de petites aus, de mamífers i d'animals morts i de peixos. L'hàbitat dels cocodrils és de bases de pluja on hi ha molta sorra, els caimans en rius d'aigua clara, també en i els gavials en aigües en rius tranquils de les aigües profundament clares
ara, si voleu, podeu fer preguntes. Molt bé, doncs.